En Josep ha passat de viure una situació de pobresa energètica a aconsellar persones vulnerables de patir-la a com evitar-la. Per això té molt clar com estalviar energia. Per a que sago una idea, es, ese gasto que hace fer el, el, el calentador, seria bàsicament lo que haría si tuviera la televisió Ha estat 4 anys a l'atur, i aquesta nova oportunitat laboral s'ha convertit en tota una motivació. Havia fet electricitat i ja aquest treball és molt de, de fer electricitat d'ajudar la gent amb les factures i tot allò. I sàpiguen més o menys els, els vats que gasta per... i això ajuda. A cada domicili miren les factures i donen consells de com reduir la despesa. Però la intervenció va més enllà. Es tenen en compte tots els elements, des de la tria de bombetes als aïllaments. I si cal, també fan petites intervencions per minimitzar riscos, ja que les llars que visiten pateixen de precarietat econòmica. Jo no hacía nada. Nada, bueno, sí, apagaba las luces, todo esto, pero yo ponía la lavadora, por ejemplo, a cualquier hora. Els 100 assessors que formen part d'aquest programa eren aturats de llarga durada amb majors de 45 anys i amb risc d'exclusió social. Molts provenen del món de la construcció i ara han hagut de formar-se durant un mes en eficiència energètica. Molts entren en el sector energètic o en contacte amb l'energia o amb els conceptes de l'energia quasi bé eh, per primera vegada, això, si a darrere hi ha entusiasme, ganes i implicació, és una barrera superable. Una formació que els ha d'ajudar a que un cop acabi el seu contracte d'aquí a cinc mesos puguin inserir-se de nou al mercat laboral. Mentrestant, els queda molta feina a fer, ja que hauran de visitar 5.000 habitatges de cinc barris de Barcelona.